reforçar totes aquelles propostes que vagin en la línia i en la direcció de fer més forta la cultura preventiva del nostre país i articular-ho a partir de tota una sèrie de propostes, de mesures que es despleguen, com no pot ser d'una altra manera, amb la col·laboració del territori i especialment dels ajuntaments i dels municipis que també són corresponsables d'articular de la millor manera possible amb aquesta previsió de mitjans i amb aquesta capacitat de reacció davant les diferents emergències que ens podem trobar. En aquesta línia, com us deia, el que hem d'intentar és millorar la capacitat d'anticipació davant d'alguns fenòmens, millorant la capacitat predictiva. I això no li podem exigir exclusivament a la directora del Meteocat, que avui ens acompanya aquí i que es va fer una feina molt bona durant els dies de la Dana i que li vull reconèixer en nom de tot el departament. No només li podem exigir amb ella, sinó i a tot el seu equip, sinó que requerim millorar la coordinació dels elements de predicció incorporant noves variables, els bessons digitals, que permeten comparar etapes en les quals s'han produït al llarg dels anys fenòmens d'aquestes característiques que han afectat el territori i en aquesta línia millorar la capacitat predictiva del sistema.